Som del carrer, som la veu que no s'apaga. Amb cada colp, la veritat que mai s'amaga. Passen els anys. Jo faig vaga perquè amb 33 alumnes en primer de batxillerat costa molt gestionar bé la classe. Perquè al juliol puguen estar tancades ja les plantilles de professorat i a setembre puguen començar el curs com toca. L'escola pública la cuidem entre tots i totes. Denunciem la mancança de personal especialitzat, de personal que atén a la diversitat, com ara els PTs, terapèutics, audició i llenguatge, els ALs i el Departament d'Orientació. Per molts motius, y entre ells està en que la inclusió ha de vindre acompanyada de més recursos. Si no la haces, es que estás conforme con la situación educativa actual. Per tornar-li al professorat la dignitat que es mereix. La incorporació des del primer dia dels especialistes en les aules. Per una millora en les infraestructures. Una inclusión digna. La escuela pública se merece los mismos derechos, sino más, que la escuela concertada y privada, ya que los hijos de los obreros también se merecen estudiar. Faig vaga per una escola pública de qualitat, amb els recursos optimitzats i per la inclusió com a bandera. Senyora consellera, ens sentim així. Fes cas a totes les peticions que els meus companys han dit abans.